Bé, avui podem confirmar, ara mateix els hi podem confirmar, doncs, que són 13 les persones mortes, que hi ha més d'un centenar de ferits. D'una banda, els que hem atès directament en els serveis d'emergències, però també sabem que hi ha alguns ferits que s'adrecen, es dirigeixen directament als hospitals, per tant, aquesta xifra del voltant de 100 doncs, es podria veure incrementada. També es podria veure incrementada, malauradament, la xifra de persones que han perdut la vida, perquè estem parlant de 13 persones que en aquests moments tenim confirmades, però es podria elevar, atès que algunes de les persones ferides tenen ferides greus. I, per tant, això, com deia, podria fer modificar el nombre final. Estem treballant al màxim ràpid possible per treballar per conèixer la identitat d'aquestes persones. Estem intentant, lògicament, poder facilitar aquesta informació en els consolats. Els consolats s'han adreçat des de primera hora de la tarda a la policia, al govern de la Generalitat, per poder conèixer aquesta informació. Pensin que pel que respecta als casos dels morts no sempre és fàcil, és una informació que requereix un temps. No sempre les persones que han perdut la vida tenen una targeta d'identificació, el passaport, algun document que les identifiqui a la seva disposició i, per tant, si no hi ha una persona que reclami tot això, es pot allargar. És evident que per nosaltres és una feina prioritària i és una feina que intentarem de fer el més aviat possible.